junts, ens anem a veure. Per tant, el mes de juliol, quan haguem acabat les primàries, doncs a mi m'agradaria el 13 de juliol, perquè de tot, també que s'ha fet una bé, és parlar amb tothom del partit perquè tothom estigui i mirar de sumar tothom. Això és el primer que s'ha de fer. I el segon que s'ha de fer és, escolta, anirem junts a buscar aquestes 40-50 persones que farem una llista del Poble Nou i del Besòs, ens anirem a veure el mes de juliol, al mes d'octubre farem junts la campanya del 9 de novembre, al mes de desembre els direm, escolta, per què no signem un manifest junts de la Barcelona Social, al mes de gener potser farem junts una convenció programàtica per defensar, per exemple, la defensa del patrimoni industrial de la ciutat de Barcelona. Quin millor lloc que fer-ho que el Poble Nou, no? I sumar tota aquesta gent, no? O reunirem 500 mestres i 500 mestres i els direm, escolta, fem una convenció per fer un programa d'educació, o reunirem les entitats més avançades de la ciutat, amb les quals tenim molt bona relació, amb l'Escola Infants del Raval, amb el Veí del Sant Antoni, amb els Trini Joves, amb tots aquests, i mirem de fer el programa social de Barcelona. Si tots aquests els anem sumant, aleshores, durant tot aquest procés, aleshores al mes de febrer, potser li direm a algú, escolta, i tu, per què no vens a la nostra llista? I si anem a les eleccions amb una llista, que els 10 primers, tots 10, són membres d'Esquerra Republicana, serà molt difícil que siguem aquesta majoria que podem ser. Si anem a les eleccions amb una llista on aquests 10 primers n'hi ha uns quants que són d'aquesta esquerra social de la ciutat, aleshores ja serem majoria. I quan triem els consellers de districte, doncs si ens en toquen 4 o 5, doncs escolta, que hi hagi 2 d'Esquerra Republicana està molt bé, que hi hagi 2 o hi hagi 3 que són d'aquest perfil de gent, que és el que ens farà ser una majoria. I per tant, la proposta que vull presentar en aquestes primàries és fer el primer partit de la ciutat representant a l'espai polític majoritari. Perquè entre la Colau i el Trias és on hi ha la majoria. I aquest tros és el nostre. Aquest tros és el que ens hem de. Per fer aquesta majoria no podem parlar a la gent només d'aquelles coses que ja saben que nosaltres parlem i ens sabem molt. També ho hem de fer, perquè el moment històric és el moment d'assolir la independència. Per tant, és molt important que nosaltres seguim sent el motor que empeny el país cap a la independència. Però també és molt important que si aquestes persones el que ens passa, perquè som nosaltres també, és que tenim problemes per trobar feina, o és que tenim problemes que pensem que l'escola no és prou bona, o és que coneixem problemes que pateix la gent gran, o és que hem vist que l'aplicació de la llei de la dependència ens ha permès descobrir milers de persones que tenen problemes a les cases però que en canvi no s'estan atenent. Si els que van cap a la independència donen la mà a tothom perquè tothom segueixi el camí, o encara. Si els que van cap a la independència som els que donem la mà perquè tothom segueixi el camí, tothom farà el camí cap a la independència. O dit d'una altra forma, possiblement ja hi ha uns sectors de població, uns sectors polítics de la població, els que són més amics de l'ANC, per entendre, que jo soc membre, estic segur que tots vosaltres també, que ja estem convençuts. I possiblement hi ha uns sectors de la població que ens falten per convèncer. Si nosaltres decidíssim que anem a rematar més aquest públic a ANC, diguéssim que no el deixarem escapar ni un, tots seran nostres, però si dediquéssim només a això seria més difícil créixer. Si volem créixer, hem d'anar potser més a Besòs, hem d'anar potser més a la gent del Poble Nou que està passant dificultats, hem d'anar potser més a la gent del Poble Nou que no està passant dificultats però que té una consciència política progressista o que té una consciència social molt activa. Hem d'anar a tots aquests. I per tant, si nosaltres som capaços de dirigir-nos amb aquestes persones i viure amb aquestes persones les mateixes coses i per tant parlar de les mateixes coses, parlar de la feina, parlar de l'educació, parlar del futur de la ciutat, aleshores podrem guanyar. Sobre el futur de la ciutat sí que m'agradaria dir un parell de coses. Ja fa 3 alcaldes que no sabem quina idea tenen de ciutat i que no tenim massa clar que tinguin un projecte col·lectiu per aquesta ciutat. De fet, la ciutat, des dels Jocs Olímpics cap aquí, que va buscant un rumb i no l'acaba de buscar. Tot i que té recursos, no té rumb, al revés del que li passa al país, que no té un duro, però en canvi sí que té rumb. El país almenys sap on vol anar, però no té rumb. A la ciutat no és així la situació. Per tant, nosaltres podríem oferir, i això ho hem
La idea de ciutat que proposem, des de la nostra candidatura, després d'anar escoltant a molta gent, d'haver anat aprenent de molta gent que ens han fet aportacions, alguns de nosaltres ja ens hem vist en algun cafè que hem fet abans, i en alguns fins i tot un parell de vegades, i hem anat i sumant, i per tant aquest és un procés que anirem sumant encara. La idea de ciutat que hem de defensar és una ciutat que sigui forta al món, perquè vol ser capital del país, i per tant volem ser capital d'una república, i per tant volem que Barcelona sigui molt present del món, però que sigui molt acollidora en dins, que sigui molt acollidora en les persones que viuen. De fet, durant els anys 80-90, amb aquells governs de centre-esquerra que dèiem abans, es van fer moltes coses per millorar els barris, per donar personalitat als barris i que la gent gaudís dels barris. Es van fer moltes coses i això us reconeix. Es va fer el Poble Nou, el centre del Poble Nou avui és un lloc preciós, Rambla, el carrer Maria Lledó, tota la zona aquesta del centre és un lloc preciós, només cal venir un dissabte al matí, veure el mercat obert, l'explosió de vida i d'alegria que hi ha, les fàbriques que s'han recuperat en forma d'equipaments al barri, no sense lluita, no sense esforç, no sense reivindicacions, una feina col·lectiva, però que està fent aquest país. Però tenim trossos de ciutats que no estan acabats, que estan per fer, fins i tot estan bastant acabats. La part nord del carrer Pere IV fa vergonya. Al Besòs hem de tenir un projecte per al Besòs. Ser suburbi, si al final no és un projecte de ciutat. La trobada entre Barcelona i els seus contorns és un desastre ara mateix. I per tant, nosaltres a la Barcelona volem fer una Barcelona sense fronteres, on el Besòs sigui un punt de trobada. El Besòs la riba de l'altre costat, déu-n'hi-do les coses que s'han arreglat, la riba d'aquest costat és un lloc on els barcelonins no hi baixen. L'han arreglat una miqueta, doncs per una gesta per allà, però els barcelonins no hi baixem. De fet, els que hi van són els de Santa Coloma i els de Sant Adrià. Els barcelonins no ens trobem a l'altra riba i no vivim a aquell lloc com un lloc per anar. De fet, la Verneda Alta, i agafes tota la part dels polígons ja que queda una mica més fora del vostre barri, la Verneda Alta o el Pastor o el Miret, és un lloc que s'està degradant. És una zona industrial que hauria de donar llocs de treball a la gent del Poble Nou, a la gent del Besòs, a la gent de Prim, etc. I s'està degradant. Si no hi fem res, i el que és més preocupant és que l'alcalde no té idees respecte a això, si no hi fem res, ens passarà el que ha passat al polígon de Badalona, que era un polígon on hi havia molta feina per molta gent, l'han deixat perdre, s'ha anat colonitzant de magatzems de xinesos, i no tinc absolutament res en contra dels xinesos, el que sí tinc en contra és que una zona que ha de ser productiva, industrial, de llocs de treball de qualitat, ha acabat sent una zona de producte d'importació amb l'única feina local, que és un treball mal pagat, moltes vegades irregular, i a més de zero valor afegit. Per tant, nosaltres hem tenim una idea de ciutat per tancar, per obrir, per acabar d'unir, per fer del Besòs un punt de trobada. Una idea de ciutat per deixar Collserola a la ciutat. Collserola és un parc urbà metropolità enorme, però que hi arribem a mitjans, no hem de donar això per guanyar, o en el cas de l'altra frontera, a l'altre costat, Hospitalet i Barcelona són dues ciutats que estan d'esquenes i que no coincideixen les trames urbanes i que tenen fins i tot molts buits pel mig i que s'ha de planificar conjuntament, tot i que la relació amb Hospitalet ha tingut un punt de dificultat sempre perquè la seva idea de ciutat no coincideix amb la de Barcelona. Penso que és 1000 vegades millor la de Barcelona, el senyor Borratxo i el senyor Marí, però s'ho pot fer molt millor a Barcelona. I després l'última frontera que ens queda és l'obertura al mar, que tenim un tros fet des de la Marbella fins a la Barceloneta, però ens falta de la Marbella al Fòrum, que és un tros que està des de terra de ningú, un desastre, això s'ha d'acabar, i a l'altre costat falta acabar de la Barceloneta fins a Montjuïc, on sí està urbanitzat, però està urbanitzat d'esquenes als veïns i d'esquenes a la ciutat. Continua sent una frontera, una muralla de cotxes, que la gent no disfruta i que no té cap connexió amb la trama urbana de la ciutat. Un carrer de Cervell i arriba al mar. Per tant, ens queden els contorns, és molt important de tancar-los. Però no només els contorns, sinó també la vida que tenim dins. Volem ser una ciutat ben feta, connectada amb la